L'activitat esportiva de les Falles es traslladava el diumenge de vesprada al Birler del Parc. Anava a disputar-se el primer dia del campionat de birles. L'edició d'enguany és la més multitudinària de la història, quasi 200 participants, una xifra rècord. Han obligat a Junta Local a fer-la en dos dies diferents. Este primer dia competien la Falla del Mercat, la de Sant Jaume i la Falla de l'Hort. Degut a la quantitat de gent que s'ha apuntat enguany, ens ha tocat fer-ho en dues fases. Este primer dia participen tres falles, que participa avui la Falla de l'Hort, la Falla de Sant Jaume i la Falla del Mercat, i d'així dues setmanes participarà el resto de les falles, que és la Falla del Trinquet, Cervantes i Josep Antoni. En total, durant tot el transcurs del campionat, entre xiquets i tot, hi ha apuntades aproximadament sobre 240 persones. Enguany, tot un rècord de participació. El centenar de participants que jugaven el diumenge passaren una vesprada molt animada. Participaren fallers de totes les edats. Alguns amb més pràctica que altres, però el més important sempre és participar. Encara que d'ací dues setmanes, quan els tres fallers amb més puntuació es disputen el títol de campió amb la resta de participants, l'ambient de germanor serà un altre més competitiu. Este diumenge, els xiquets seran els encarregats de disputar la competició infantil i el diumenge 23, quan entren en competició Trinquet, Josep Antoni Cervantes, amb Sebastià Martí i Vicente Baix de la Falla de l'Hort i Salvador Campos de la Falla de Sant Jaume com a les puntuacions més altes de la vesprada, les falles de la Pobla tindran nous campions de birles.